Moltes gràcies. Bé, ja veieu que hem recuperat, i molt bé, És que sou uns cracs. Doncs ja només ens queda comentar-vos que tenim un coffee break, que tenim 45 minuts i us demanaré, si us plau, a les 12:15 en punt que estiguem tots asseguts. Per tant, si volem anar sortint 12:10 i així acabarem de forma... I a més, comentar-vos que ens queden un parell de plats forts, que no marxeu, que us esperem a tots aquí. Vinga, fins ara. No han posat aquí el hashtag, si us plau. Utilitzeu el New Space Day per comunicar. Bones de nou. Sé que esteu tancant aliances estratègiques en aquests moments, però després tindrem una altra estona quan acabem les taules. Si aneu seient, si us plau, per intentar mantenir l'horari. Aprofito mentre aneu seient per recordar-vos el hashtag New Space Day. Sí? Després ja ens explicareu quins projectes comuns amb tant de coneixement i tantes propostes tecnològiques heu aconseguit aterrar o esteu en vies. Molt bé, ja estem gairebé tots aquí. Per no fer esperar més els pròxims conferenciants, recordar-vos que aquest bloc que ens ocupa ara té a veure amb l'adaptació de les empreses consolidades del sector. Hem parlat d'emergents, hem parlat de nous models. Ara anem a veure com aquestes empreses s'ajusten a la nova filosofia del New Space i del turisme espacial, com podem identificar aquestes possibles noves oportunitats de negoci en les bases planetàries. Començarem la taula rodona amb el moderador, l'Ignasi Casanova. Si us plau, Ignasi, si ens pots acompanyar, que és el professor de Ciència Planetària a la UPC i director de l'Institut de Tecnologies de l'Energia. L'Ignasi està acompanyat per en Joan Manel Casalta, gràcies, en José Mariano López i la Laura Perea. Com vulgueu. Gràcies. Sí, ara? Em fa molta il·lusió estar com a moderador perquè quan m'ho van dir una persona tan poc moderada com jo, doncs que actuï de moderador, no? Però potser té a veure també amb una cosa que m'encanta, que soc de la gent més gran que hi ha en aquesta sala, la qual cosa vol dir que el tema de New Space and Economy sembla que potser anem en la bona direcció. Bé, jo em presentaré molt breument i cadascú dels meus companys a la taula ho farà el mateix i després parlarem de dos grans temes, un sobre oportunitats de negoci, però ahir vam estar parlant entre nosaltres i vam quedar que potser dues paraules clau que ens agradaria adreçar és no només el munt total d'inversió, sinó el temps de retorn, perquè, òbviament, això és un tema que, sobretot en l'emprenedoria, com sabeu, és crític. I després parlarem d'iniciatives com més consolidades, com hem mencionat en la presentació, però que potser poden tenir perspectives una miqueta més enllà. Sense més dilació, tinc en Joan Manel Casalta, de CENER, si vols dir qui ets, i ens explicarà 2-3 minuts cadascú, farà una petita presentació del que volem parlar i després obrirem una mica el debat. Ja bona tarda a tothom, soc Joan Manel Casalta, jo soc també enginyer de telecos, encara que de telecos faig poc, fan moltes coses, però poques de telecos, també per la Universitat Politècnica de Catalunya. Jo soc ara director del Departament de Ciència, del Departament Comercial de l'empresa CENER Aeroespacial. CENER Aeroespacial, pel que no conegueu, és una empresa d'espai tradicional, subministra equips de vol amb l'àmbit de mecanismes i sistemes de radiofreqüència. Realment portem molts anys al sector. El
primers projectes els vam fer abans que l'home arribés a la Lluna, fa més de 50 anys que vam entregar el primer projecte i hem anat fent molts equips durant aquest temps. Per exemple, ara un destacat és que tenim dins del rover Curiosity i Perseverance l'equip que ens envia l'antena, el mecanisme que posiciona l'antena per enviar aquestes fotografies i vídeos que arriben de Mart, doncs l'ha fet Sener i l'ha subministrat directament al JPL amb la NASA. I a Catalunya tenim una seu amb molt bona representació, són més de 150 persones treballant al sector d'espai. Aquí històricament hem treballat amb equips de microgravetat, vam fer el famós MARES, que era una cadira per astronautes que mesurava l'atròfia muscular que els astronautes sofrien. Això ens ajuda a conèixer els reptes tecnològics, que ara us comentaré una miqueta, i hem fet també, treballem amb el programa científic, col·laborant estretament amb l'IEC, amb missions com Solar Orbiter, l'ISA Pathfinder i present a Mariel, i també vam adquirir el que era el grup TRIO, l'antiga Mir, i estem fent sistemes de radiofreqüència embarcats. Hem fet una inversió potent a Cerdanyola, tenim una sala neta de més de 1.000 metres quadrats on integrem aquestes electròniques de vol i recentment, una miqueta en línia de com ens adaptem al canvi econòmic o al New Space, doncs estem treballant i estem entrant amb èxit amb el que seria el sector de constel·lacions, especialment en OneSat. I una miqueta... Sí, podeu anar canviant i després fem la gira. Molt bé. La Laura Perea també. Molt bon dia, moltes gràcies per convidar-me. La veritat, soc doctora en matemàtiques. He estat treballant al sector espai durant uns aproximadament 15 anys en diferents empreses, sobretot en temes de navegació per satèl·lit. I ara fa un any que estic treballant com a responsable de negoci d'una empresa de sistemes d'automatització industrial, Procon Systems, però intento mantenir una miqueta també el contacte amb tot el que és el sector espai i, de fet, des de fa també un any i mig o així col·laboro amb l'empresa que es diu RDI Network, que una miqueta l'objectiu és treballar sobretot amb la resiliència, la robustesa de la senyal fent front possibles atacs de ciberseguretat. De fet, això, una altra cosa que volia destacar és que, en el fons, que m'ha fet molta il·lusió participar en aquesta taula de rodona, entre altres coses, perquè parlant d'oportunitats de negoci, aquí em sento molt còmode. Veig moltes cares conegudes, però moltes cares conegudes que les coneixo des d'empreses en les que no són les que estan ara. S'han creat moltes empreses noves els últims anys. Considero que ha canviat molt el teixit empresarial en quant a empreses relacionades o que han sortit de necessitats i tecnologies del sector espacial. Clars exemples, Rocobun, han fet la presentació fa una estona, EMAF, que ara treballen en el sector dels drons, també va sortir un dels fundadors de temes de navegació per satèl·lit, Starlab, moltes de noves i petites, però que crec que és important. Drapcom, ahir comentàvem en aquesta reunió que vam tindre entre nosaltres, ja fa molts anys que tenim aquest All Space aquí a Catalunya. Potser fa 20 anys estava molt més acotat, però ha evolucionat molt i crec que ha evolucionat molt en bé. Al principi eren només les grans empreses, les que hi havia, Indra, Sener, GTD acabava d'arrencar, i alguns centres de recerca. Aquests centres de recerca, l'Institut d'Estudis Especials de Catalunya, per exemple, amb col·laboracions també amb la Universitat Autònoma de Barcelona. Segur que, disculpeu, perquè me'n deixaré moltes, segur. Però el cas és que en aquests contextos s'ha anat creant tot un coneixement que crec que és molt important, que ja el tenim aquí i que pot crear negoci, que de fet ho està fent. Missions com, per exemple, la missió Gaia extraplanetària, hi havia molts reptes d'anàlisis de dades. Són reptes que han generat un coneixement i que ara tenen una aplicació molt clara. Barcelona es vol que sigui un hub tecnològic en temes precisament de data analytics, de grans solucions d'arquitectures de dades. És important recordar que part d'aquest coneixement ve de la investigació i del treball que s'ha fet fa uns anys enrere en espai. I vaig acabant. Fem una petita presentació. Sí, perdó. Després obrim un debat ara amb José Mariano López Urdiales. Hola, bon dia a tothom, gràcies
pel vostre temps. Em dic José Mariano, jo soc enginyer aeronàutic i fundador de l'empresa Zero to Infinity. Ja fa 12 anys que vaig fundar l'empresa aquí a Barcelona i abans havia treballat a llocs com l'Agència Espacial Europea o Boeing i també per 3 anys intentant desenvolupar el sector aeroespacial a Catalunya a l'associació Valle, que en paz descanse, però que va ajudar, jo crec, una mica a fer algunes coses maques. I estic il·lusionat de que una vegada més l'espai torna a estar de moda a Catalunya i potser que sigui per aquesta vegada la de veritat. M'agradaria que sigui aquesta la de veritat perquè hi ha hagut vagues d'aquest tipus i oles. Doncs jo vaig néixer a Granada i sempre he trobat que a l'espai hi havia molt potencial. El meu pare és astrofísic i jo vaig anar amb el meu pare i llançava coets a l'Arenosillo, a Huelva i també als Estats Units i treballava amb els russos i tot això. I jo veia que l'espai estava utilitzat molt menys que el potencial. Doncs és això que va a fer fundar Zero to Infinity per facilitar l'accés a l'espai i no només a l'òrbita i tal, sinó també això que diem l'espai proper, que és sota els avions i a baix de l'òrbita, doncs entre 20 i 100 quilòmetres, una cosa així, que és un lloc on molt poca gent opera i nosaltres operem i és superinteressant perquè es veu, per exemple, es veu tota Catalunya d'una vegada, i no cal anar més amunt per veure. Això, i passem a... Aprofitant que estàs tu ja parlant, ahir vam estar considerant parlar d'un tema que creiem que és interessant, que és el temps de retorn. I no tant com invertir, sinó com no invertir. Com intentar optimitzar la relació entre l'esforç i el retorn que podem tenir. Aleshores, està clar que la cultura de les subvencions, que malauradament encara tenim arreu, aquí i a tot arreu, doncs ha impedit l'emprenedoria, que és veritablement el que tots estem d'acord que necessitem per tirar projectes veritablement innovadors endavant. Aleshores, en Mariano va comentar algunes de les seves experiències, què fer i què no fer i on intentar... Sí, la meva empresa està financiada amb inversions privades, com de la Caixa, per exemple. La Caixa té un capital risc i et dones diners, et dones participacions i jo la veritat és que encara no ho sé com es fa això de trobar finançament, però estic veient que la gent ho fa molt bé i doncs em dona una mica d'esperança. Però el que sí que he vist és que en els últims 2 anys hi ha un canvi molt gran en això del retorn. És curiós, perquè als Estats Units hi ha una cosa que es diu SPAC, i potser que alguns ho coneixen i altres no, però Google, i les SPACs estan permetent que empreses que trigaven potser 2 anys de vida, sense facturació, arriben a valoracions de 1.000 milions, 2.000 milions, i és al·lucinant. I és tot basat en el potencial. Jo no sé això quant de temps durarà, potser que sigui una bombolla que desapareix, però estic veient que altres empreses, no nosaltres, però la gent que fa això de l'SPAC té un retorn abans que el sistema sigui operacional, que és curiós, que abans en la mentalitat que jo vaig estudiar, jo vaig fer un MBA i et deien el cash flow i tot això, no hi ha res de cash flow, és potencial de projecte. Per exemple, Virgin Galactic està en bolsa i va donar un retorn fantàstic als seus inversors amb un SPAC. Ara Trump, fa 2 dies, ha llançat un SPAC també, no només és per l'espai, es fa per altres coses, però per la biotecnologia també, redes socials i moltes coses. Per l'espai ara es veu com un actiu possible d'inversió amb retorn ràpid, que això és totalment nou. Sí, Laura, abans començava la Laura que ella ha començat del més llunyà i ha anat apropant-se més progressivament. Tu, això, el temps de retorn i a més al llarg de la teva experiència, des que es concebia un concepte, concebia un projecte fins que s'implementava, ha anat canviant radicalment, també. Completament. El que passa és que jo ara aquí potser, no sé si l'opinió que tindré, és a dir, no et puc parlar tant encara de retorn econòmic, però sí de
Si vols, temps de durada d'aquests projectes, el que comentava, jo primer vaig començar en temes d'espai, estàvem dissenyant la constel·lació Galileo, ara ja tots ho coneixem, Galileo, però fa 20 anys, jo quan vaig sortir de la facultat no sabia què era Galileo. En aquell moment estàvem definint les òrbites, encara no estaven ni definides. Llavors, clar, aquests programes costen molt, duren molts anys. Després, un cop això ja ha començat a estar definit, el següent pas ha sigut, i quins, pels principals dominis d'aplicació, vegis aviació, marítim, ferroviari, quines solucions es poden aportar, com podem ficar aquests stakeholders, aquests possibles usuaris, que realment ho adoptin, perquè la Comissió Europea havia posat un servei disponible, però ara s'ha d'adoptar. Cada vegada vas escurçant terminis, l'adopció ha costat menys, però s'ho ha sigut. I ara la veritat és que he anat canviant de sectors i ja no té massa a veure. Però sí que és veritat que ara les coses han canviat molt en el sentit de... Una de les ponències d'abans ho comentava, em sembla que era l'Ester Cardellac, que ara les tecnologies noves i la disponibilitat, també els costos, ens permeten fer prototips ràpids i desplegar-los i provar les coses, ella comentava, en òrbita directament. Això fa 20 anys era impensable. I ara està aquí, i una, amb tot el meu carinyo, però una simple universitat que no estem parlant d'un gran inversor, està posant satèl·lits en òrbita. I a l'altra banda de l'espectre tenim una empresa com a Sener, que el Joan Manuel comentava ahir, ara comentaràs tu, repeteixes els números, a veure si són els mateixos que ahir o hi han canviat, no? Per cada euro que inverteixen, quin és el retorn, i com gestioneu, jo crec que és bastant... Ens hauríem d'estar orgullosos que una empresa com a Sener tingui un departament que es diu de Ciència i Astronomia. I estigueu fent business amb això. Són dues paraules que moltes vegades tiren enrere, no? Explica'ns-ho, sisplau. Bé, jo crec que la Mònica ja ha entrat amb aquests números al principi i són reals, és a dir, entre aquest 10 i aquests 18, amb una mitjana de 10 euros per euro invertit, és un factor multiplicatiu molt important i jo crec que ens hauria de fer recapacitar de dir, ostres, aquí si s'inverteix, doncs realment recuperarem. I sí, una mica en la línia que dèieu abans del temps de recuperar, jo sí que també veiem un canvi de paradigma. Nosaltres estem acostumats a fer aquestes missions més llargues, tipus Gaia, on tu comences des d'un paper, t'ho plantegen i comences a desenvolupar. Això ja no funciona, diguem, per que seran missions científiques i de més, però el paradigma canvia i ara el que hem de fer, i estem apostant per això, és desenvolupar producte. Si tu no tens producte en el moment que et ve un prime que vol fer una constel·lació, no estaràs a temps de fer-ho. Jo he tingut la sort de treballar al sector d'automoció, després passar a espai, i primer deies, home, sí, és més relaxat, però això està canviant molt i ara els temps, i els plaços i els productes desenvolupant, s'ha d'invertir partint d'aquests productes fets i s'han de desenvolupar i implementar aquests productes d'una manera relativament ràpida. I jo personalment, jo em dedico a les coses que tenen un temps de retorn llarg. Per què? Doncs perquè el que no podem fer és anar a la cua del que fa tothom. Perquè si estem aquí encara no tenim múscul per competir directament en grans empreses o en grans agències espacials, si voleu. Però el que està clar és que si no intentem avançar-nos una miqueta més al que s'està fent ja, doncs aquest múscul tampoc el desenvoluparem gaire. Jo per això, afortunadament, no m'he de preocupar gaire sobre el temps de retorn, però ensenyant aquesta filosofia, perquè en el fons soc un professor, doncs tinc de vegades experiències xules, com les que fa uns mesos un estudiant em va dir, vull matricular la teva assignatura, jo faig una assignatura sobre recursos espacials i assentaments planetaris en el màster d'aeronàutica de Terrassa, de la UPC. I dic, ell és enginyer aeronàutic, i diu, per què et vols matricular d'un tema com a recursos espacials? Dic, perquè jo em vull dedicar a això, vull muntar una empresa. I jo dic, bueno, això és una bona resposta. La primera vegada que un estudiant ve amb aquest tipus de motivació, no la motivació, és que ja ha muntat una empresa, ja té la seva startup i ha acabat el màster d'aeronàutica, ha acabat el màster, l'MBA, i està ara ficat al 100% en la seva startup. Per això dic que moltes vegades la inspiració, abans hem parlat d'educació, l'educació no és només
posar diapositives xules del PowerPoint que siguin més o menys inspiradores, sinó també intentar motivar a la gent perquè puguin arribar a coses que són una mica avançades. La gent que diem que està avançada al seu temps, doncs això és el que crec que és veritablement motivador. I d'altra banda també donar lliçons, perquè a mi un col·lega nord-americà em comentava fa 2 setmanes, de fet, sobre SpaceX. SpaceX, que és una història d'èxit aparent, i em diu, bueno, però si els americans no haguessin de pagar 23 milions de dòlars com havien de pagar per pujar els astronautes a la ISS, doncs potser el desenvolupament de SpaceX hagués anat d'una altra manera, no? Ja que és un tema de moda i que segur tothom tenim una percepció o una opinió, tu com veus l'aventura de SpaceX? Home, realment hi ha diferència entre les 3 aventures. Realment SpaceX està aconseguint arribar a òrbites llunyanes, més enllà de l'Estació Espacial Internacional, i realment és qui està apostant. Això també ha portat un canvi de paradigma. Hi ha hagut inclús impugnacions de concursos de la NASA entre empreses, que no és molt habitual dins d'un sector com l'Agència Europea de l'Espai que hi hagin aquestes coses, però ara han entrat, diguem, empreses més del sector comercial i la baralla és potent. Jo crec que això és molt bo de cara a la carrera espacial. Aquí parlem avui de bases planetàries. Aquesta gent ens ha d'ajudar a anar a la Lluna, posteriorment a Mart, i parlant d'oportunitats de negoci, hi haurà oportunitats de negoci. Ens trobarem en un entorn molt hostil, però això implicarà uns reptes tecnològics com electròniques que funcionin a molt baixa temperatura, equips de suport de vida per a astronautes. O sigui, hi ha tot un ventall de possibilitats i reptes tecnològics que aquestes empreses ens permetran incorporar-nos per, diguem, potser més a mig o a llarg plaç, poder subministrar equips per bases planetàries. Potser no ho veig tan clar a nivell de participar en turisme espacial, però potser en sabem més els meus companys. A la Laura, tu et deixaries comprar per SpaceX? Deixar comprar... Perquè és que si a tots ens... Bueno, no sé si a tots. A mi personalment em genera una miqueta de dilema, el tema del turisme espacial, perquè al final dius, val la pena, no val la pena, però hi ha una part que també hem de reconèixer, crec, que és ens agradi més o menys l'aplicació i l'ús que se'n fa, però és veritat que no deix d'haver-hi innovació al darrere, que potser la innovació no és tan tecnològica, sinó de model de mercat, de trobar al final solucions econòmiques que permeten fer aquestes coses. Sigui pel que sigui, al final no deixa de ser part d'aquest motor que dinamitza tota l'economia de l'espai. Parlaves de les bases planetàries. Fins i tot l'espai dona lloc a recerca i innovació en temes de teixits, medicaments, tractaments. Fa poc llegia sobre el diagnòstic del càncer. Bé, hi ha vegades que igual el primer ús que ens destaquen els titulars ens tira una mica enrere, a mi em tira enrere, però hem de reconèixer també, jo crec, aquest altre valor, que crec que també és important. I a més tenir en compte que per fer turisme espacial no cal pujar en gaire alt. Això li deixem en safat. Sí, però el turista... Jo he parlat, tinc una amiga que va anar amb la Soyuz com turista espacial i jo li vaig demanar què és que te va agradar més, i és la vista. I si parleu amb astronautes, algú tindrem un astronauta català algun dia, no ho sé quan, esperem que aviat. Però sempre parlen de la vista. I doncs la vista què és? Veure la terra blava, el cel negre, veure estrelles de dia, veure com el mapa del lloc on estàs volant. Doncs aquesta visió de que la Terra és de veritat rodona es pot tenir en globus. No cal anar a l'òrbita. I les primeres persones que van descriure la Terra com blava i molt maca i l'atmosfera com molt primeta i tot això, eren gent que pujava en globus, molt abans de Gagarin. Doncs Catalunya és líder mundial en globus tripulats, amb Ultramàgic, que va ser el primer inversor en la meva empresa, i pensem que la continuació natural d'aquest lideratge mundial és amb
certificació, tot això, pujar gent encara més amunt. I doncs, el turisme espacial jo crec que, com tot, depèn de com es faci. Si fas turisme espacial amb moltíssima pol·lució i tal, és una mica irònic, estic veient el planeta, però vaig llançar moltes tonelades de coses molt dolentes a l'atmosfera. Si fas el vol amb zero emissions, com es pot fer perfectament, pot ser que tingui més sentit i més escalabilitat. Abans parlàveu de SpaceX. Jo ho vaig veure ara al mòbil i l'empresa privada que no estigui a bolsa de tip de tecnologia més valiosa del món és la de TikTok, d'acord? ByteDance, Xina. La segona és SpaceX. I l'espai és un sector molt més petit que el sector de les piscines, d'acord? I no hi ha una empresa de piscines que estigui abans, ni de cotxes, ni de res. Doncs això es dona la idea del potencial tan gran que existeix a l'espai i com els inversors estan concentrant al número 1, però això no és mai així, no hi ha mai un monopoli, sempre hi ha moltes possibilitats, especialitzacions, etc. Doncs jo crec que és molt bo que SpaceX existeix, està clar que no existiria sense el suport del govern americà i a Europa encara no hem fet el pas de donar suport a nous entrants. Encara estem mantenint els entrants existents, però donar suport a nous entrants no hi ha més als Estats Units i a la Xina, que després del 2013 el Partit Comunista va decidir que l'espai calia obrir-lo a la propietat privada i estan fent coses increïbles a Xina, no es parla mai, però estan avançant molt. I a Europa potser que algun dia copiarem els xinesos i els americans. La pregunta no a ser nerd, sinó en base a la teva experiència, és molt capciosa. És bo o dolent per l'emprenedoria tenir una agència espacial com la que tenim a Europa? Basada fonamentalment amb el principi de just retorn. Ja saps el que vull dir. Sí, és una bona pregunta. Inclús hi ha un debat important a nivell europeu, no només amb l'Agència Europea, sinó el paper que participa la Unió Europea. I de fet, hi ha un frec a frec entre que l'agència vol mantenir una mica la seva posició històrica, fer certs programes, i com sabeu, la Unió Europea està agafant el lideratge en diversos programes. Ara, jo crec que fins ara ha funcionat bé, és una miqueta com quan es va fer la primera missió a la Lluna. Al final era un programa institucional i això ha llançat moltes capacitats i ha creat un ecosistema, com pugui també el que tenim aquí, però ara sí que és el moment de dir, ostres, que hi hagin inversions privades i que hi hagi participació com diem, és un fet que hi hagi fons d'inversió que estan interessats en aquest tipus d'empreses i que això pugui créixer d'una manera diferent. Que ara que quan parlem de SpaceX i tot això, gran part del seu creixement ve en fons institucionals. O sigui que això no ho podem tallar de cop, sinó que gradualment passa de fons institucionals a fons privats. I també, i això ho dic, les empreses, ja sé que parlo en nom de Sener, inverteixin en I+D intern. És molt important en aquest sector agafar part dels guanys i invertir-los en un I+D, un 10 o un 15% dels guanys, perquè si no estàs allà quan vols estar amb el producte que necessites, no entraràs. A mi m'agradaria no anar acabant, perquè això ja ens diran el temps. L'Anna, on està, per cert? Aquí, perfecte. Però sí m'agradaria fer... Això és una sorpresa pels ponents. Ara que tenim una iniciativa renovada a Catalunya en el sector aeroespacial, i dic renovada perquè jo vaig tenir l'honor de ser un dels signataris aquells que van posar en el seu moment un dia a la cerimònia de constitució de BAIE, i, com sabeu, s'havia mogut molt el sector aeroespacial, ha de tenir una energia renovada per la inversió aeroespacial a Catalunya. Per quin tipus de projectes apostaríeu? Laura, ho havies pensat? Uau, no. Que jo dic que era sorpresa. Ja és difícil, ostres, això en fred. Sí, he agafat el que em ve al cap.
Jo crec que és superimportant combinar diferents tecnologies, és a dir, hem de trobar sinergies. Aquí tenim molts coneixements. Jo vinc del sector de la navegació per satèl·lit, però abans també en alguna de les ponències us comentava que aquí a Catalunya hi ha molta força, molt de múscul també en temes d'observació de la Terra, en temes d'anàlisi i, per exemple, compressió de dades, però després també hi ha altres motors econòmics dins de Catalunya que crec que s'han de trobar aquests encaixos i seria una bona solució. Penso des de automoció, parlàvem molt de mobilitat, a bio, les empreses bio, no sé si poden haver encaixos, però solucions d'aquestes per mi seria molt motivador. Per exemple, fa precisament als anys 90 Catalunya apostava o bé per bio o bé per espai. Al final, diguem-ne que va guanyar d'alguna manera bio. Ara no hauria de ser en paral·lel, podrien anar perfectament junts de la mà. Correcte. Si tenim un potencial, aprofitem. I José Mariano, quin tipus de projectes que no sigui pujant globus? Ja, mi llibre. Doncs jo crec que està bé construir sota les bases que existeixen. Doncs a vegades podem tenir la sensació de seduïts per les llums de coses que passen a altres llocs, però és important conèixer el que tenim, les nostres fortaleses, que són importants, i construir amb això en compte. Doncs, no sé, el cartogràfic i tot això que es va desenvolupar al 80 és una fortalesa, els globus ultramàgics és una fortalesa, hi ha altres coses. I la veritat és que hi ha una intersecció entre bio i espai, que és el vol tripulat. Perquè està una persona que està viva i està a l'espai o molt a dalt. Doncs això podem mirar-ho. La veritat és que l'espai mai estarà completament desenvolupat fins al moment que la gent pugui pujar normalment, entre cometes. Doncs tot sector, quan la gent l'utilitza, per a l'oci sobretot, és senyal que està desenvolupat. La informàtica, jo em recordo, el meu pare utilitzava targetes perforades d'aquestes i hi ha molt poqueta gent que utilitzava. Però ara que s'utilitza per veure vídeos de gatos, o Netflix, o videojocs, ja està desenvolupat. Bé. L'aviació fa molt de temps era militars o gent de la jet set i ara tothom agafa un avió per anar on sigui. Per què? Per oci. Doncs l'espai trigarà més, hi ha un debat, però quan arribi l'oci de veritat a l'espai serà el senyal que està ben desenvolupat, com tots sectors humans. Doncs és un procés natural i jo crec que estem a temps perquè en oci som molt forts a Catalunya. No entenem si el globus és oci o no. Jo tinc més sort que tinc més estona de preparar la pregunta trampa. I la tinc clara, o sigui, estem fent un primer pas, parlant amb el que heu presentat avui, a nivell d'IoT, observació de la Terra, i per mi el següent pas, i veient l'ecosistema que tenim a Catalunya, seria el tema de comunicacions òptiques i, si pot ser, comunicacions quàntiques. És a dir, tenim centres com l'ICFO, és una mica amb la mateixa línia, aprofitem el que tenim i és un pas natural i és un pas que ve fort, és a dir, que si aquí ens preparem, i sé que també ja estem en aquesta línia, però juntem diferents ecosistemes, doncs l'1 més 1 serà igual a 3 o a 5 o, com dèiem, un factor 10. Molt bé. Jo finalment no és que em guardi l'última paraula ni molt menys, no vull tenir-la, però m'agradaria apel·lar a tots els que des de la universitat diem sou membres de la societat, representants polítics, gent que teniu a veure amb les inversions, penseu que tot el que tenim ha estat perfecte, però això és una visió a curt termini. És el que es diu optimitzar el que tenim. I si volem parlar de New Space Economy, hem d'invertir. La millor inversió que podem fer, i això no és que ho digui jo, és que ho demostra la història, és en recursos humans. El que no podem fer és tenir grans aspiracions de fer les coses bé sense que abans tinguem els nostres veritables ambaixadors i ambaixadores que surtin al món per després tornar, o no, perquè és un mercat global,
i que podem formar en llocs d'excel·lència a casa nostra. Si no fem una inversió agosaradament important en educació, la New Space Economy 3.0 o 3.0 doncs no crec que arribi massa més enllà de la que tenim ara. Ho dic així de clar i contradiu-me o no, però sisplau, els titulars de diari són fantàstics, però la feina silenciosa, la que es fa formant el nostre futur, és molt més eficient que de vegades el que sabem fer. Necessitem pedrera. Definitivament. Sí. En formació i en pedrera, és a dir, jo crec que en formació i amb emprenedoria, vull dir... Sí. Em diuen que un minut acabem 30 segons abans. Moltes gràcies. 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 Moltes gràcies. Bé, la veritat és que ha estat molt inspiradora aquesta taula i la veritat és que també compartim moltíssim moltes coses que heu comentat associat a les capacitats. Primer, la capacitat de ser ambidestros, com diem a la innovació, poder explorar i poder explotar. Ens trobem amb aquest repte. I a més generar sinergies. Jo és que m'imagino amb tots aquests sectors que heu comentat, l'automoció, l'oci, el sector cartogràfic, les comunicacions quàntiques, el bio, per suposat, potser hauríem de fer un exercici allò d'agafar el nostre arbre del New Space i començar a identificar aquestes arrels per veure entre tots com aconseguim nous productes. Bé, anem a temps. Encara ens sobra un minut i tot. Jo crec que podrà treure avantatge al pròxim participant, que és el director general d'Innovació i Economia Digital de la Generalitat de Catalunya, Daniel Marco. Gràcies.